La llei de matrimoni homosexual ha estat aprovada malgrat els vots en contra de Convergència i Unió. Llum verda al nou finançament amb l'oposició del Partit Popular i Convergència i Unió. La llei de dependència no va comptar amb el vistiplau de Convergència i Unió. Artur Mas apostarà per l'entrada de la iniciativa privada en la sanitat.